Jo haig de confessar que el ministre d'Indústria va reconèixer que el que estaven fent era posposar la decisió i que potser alguns el que pretenien era posposar la decisió perquè finalment arribés al cementiri i arribés a Ascó i arribés a Catalunya, i que aquestes són converses que existeixen en el Congrés. Quan la decisió no s'ha pres és perquè potser estan esperant a que passin les eleccions o que vingui aquí a Ascó, i el que necessitem és un pronunciament ferm, no només de la ciutadania, que avui s'expressa a les Terres de l'Ebre i a la Ribera, sinó un pronunciament ferm també per part del conjunt de forces polítiques, i aquest pronunciament no hi és. Creiem que el que és molt important és que en les properes eleccions, que es parla de tantes coses, el que es faci és parlar de futur. I parlar de futur avui vol dir que ni al Camp de Tarragona, ni a les Terres de l'Ebre, ni a Catalunya podem tenir tots els residus radioactius de tot l'Estat. És veritat que aquesta era una decisió que s'havia de prendre en el passat mes de juny, però malauradament l'han posposat, i sembla que l'han posposat per esperar a després de les eleccions al Parlament per potser fer que finalment tots els residus radioactius de tot l'Estat vinguin a parar a Catalunya, vinguin a parar a Ascó, a la Ribera i a les Terres de l'Ebre. Nosaltres avui volem demanar un compromís, i el compromís és de totes les forces polítiques catalanes, de totes les forces polítiques que es presenten a les eleccions perquè diguin no al cementiri nuclear. Si d'iniciativa depèn, si dels vots i dels diputats i diputades d'iniciativa depèn, no hi haurà cementiri nuclear ni a la Ribera de l'Ebre, ni a les Terres de l'Ebre, ni a Catalunya. I el que esperem és que el conjunt de candidats i candidates i de forces polítiques diguin i expressin el mateix. Avui, 14 d'agost de 2010, fem un emplaçament. I l'emplaçament és a la resta de candidats, a que diguin clarament que no, que s'oposen rotundament a que el cementiri nuclear vingui a parar a Catalunya, a Ascó i a les Terres de l'Ebre. I el que esperem és que tothom estigui a l'alçada, ja que el que ens hem trobat és que la decisió s'ha posposat i que en l'opció de posposar l'opció on ha d'anar a parar el cementiri nuclear correm el risc de que acabi venint a Catalunya. És molt sorprenent que una decisió que s'havia de prendre fa un mes s'estigui posposant, potser a esperar a que arribin les eleccions per després que vinguin a parar a Catalunya.